realment no arribem a tenir ara mateix ni una definició consensuada de què és la intel·ligència artificial. En principi, durant aquest any s'ha de votar una regulació europea sobre la intel·ligència artificial, és a dir, el marc legal que determinarà com s'usa i com es desenvolupa intel·ligència artificial en tots els països d'Europa. Hi ha diferents problemes en les negociacions, però un dels punts principals en els que no es posen d'acord és en la definició de la intel·ligència artificial. Considerem que aquest tipus de narratives o de missatges que moltes vegades, i ara amb tot això del xat GPT, estem veient molt també en els mitjans, perquè se dona com una aura de màgia a la tecnologia, que no és realment així. La tecnologia la fem a les persones humanes i, per tant, hi ha relacions de poder que travessen aquestes tecnologies. Com que la tecnologia és capaç de processar tantes dades i de buscar els patrons d'una manera que la ment humana, pues, en funció de la quantitat de les dades, té moltes més dificultats per fer-ho, és aquí quan ja hi ha un primer trencament de descontrol per part de l'humà. Quan pensem en introduir sistemes automatitzats, hem de pensar en tot el cicle i en tot el procés que hi ha al voltant i quins són els punts més vulnerables en els quals hi ha d'haver una intervenció humana. Si nosaltres estem sota la premissa de que totes de que les dades són objectives i la tecnologia és objectiva, codificant tot el que passa a nivell social sense tenir una perspectiva mínimament crítica de totes les desigualtats que hi ha inscrites en aquelles bases de dades, el que estem fent és perpetuar desigualtats, perpetuar discriminacions i, a més, gràcies a la capacitat de computació que té la tecnologia, maximitzar-les.